revifa i escalfa. Estimem... L'important és crear una estructura organitzativa que permeti que els resultats, que la informació de qualitat proporcionada per aquests científics de dades utilitzant la intel·ligència artificial tingui un impacte. Un impacte en qui? En els gestors esportius i econòmics del club, que són els que prenen finalment les decisions. També en aquest sentit ens hem de constituir com més que un club, en la nostra, en crear complicitats, teixits, amb la ciència que es fa al voltant. Els objectius són, mitjançant la intel·ligència artificial, proporcionar un avantatge competitiu al Futbol Club Barcelona que ajudi en la presa de decisions dels gestors esportius i econòmics del club. En una primera fase, per exemple, abordarem el futbol masculí i femení, des de la base fins al primer equip, passant per l'àrea de metodologia, etc. I en una segona fase ens dedicarem a les seccions, departaments i serveis del club. I quina és la visió? La visió és que el Futbol Club Barcelona esdevingui un club referent mundial en l'ús de la intel·ligència artificial en el món de l'esport, però amb ambició i determinació ser uns referents en l'ús de la intel·ligència artificial. Revifa i escalfa. Estimem...